Demà comencen els actes principals de la Festa Major de Sitges. El pregó a càrrec de Jordi Martí donarà el tret de sortida a una festivitat que recupera la plena normalitat després de 2 anys sense celebrar-se per la pandèmia. Els balladors, els músics i el públic en general esperen, doncs, retrobar-se de nou amb els elements de la imatgeria festiva pels carrers més cèntrics de Sitges. Però alguns aspectes de la festa han generat enguany també certa controvèrsia. La Festa Major de Sitges 2022 arriba amb el centenari de la Fera Foguera, amb els 125 anys dels Gegants Vells, amb els 40 del Vall de Cintes i amb el centenari del Cabeçut del Patufet. I en relació amb això, dos dels temes que han aixecat força polseguera en els darrers dies són les ofrenes durant els oficis de la festivitat. Per Sant Bartomeu la farà el Drac i per Santa Tecla els Gegants Vells. Tot i això, la comissió havia rebut altres propostes d'altres valls, entre d'elles la del Patufet. I nosaltres vam escollir i les que vam creure que tenia més importància en quant a fer una ofrena com a tal. No? Amb això no vull dir que ni molt menys el cap gros, com en aquest cas l'aniversari dels 40 anys de les cintes, tinguin menys valor, no? Però bueno, al final ens havíem de decantar per alguna i la decisió unànim va ser aquestes dues que t'he comentat. La comissió va proposar que el Patufet fes l'ofrena amb els Gegants Vells, però l'agrupació no ho va acceptar. D'altra banda, unes disconformitats entre les balladores de les cintes amb els graiers Maricel, la colla que les acompanya durant les cercaviles i processons, ha fet que les cintes hagin demanat a l'Ajuntament que els graiers no toquin amb elles ni per Sant Bartomeu ni per Santa Tecla. L'agrupació i la regidoria de Tradicions i Festes de Sitges han recolzat la decisió. I a partir d'aquí, doncs, el que s'ha fet des de l'Ajuntament i amb la meva persona al capdavant, sobretot, és intentar, doncs, buscar o recol·locar aquesta colla en algun altre ball. Però bueno, no està possible, s'ha parlat amb tothom i tristament, doncs, aquest any aquesta colla no podrà sortir, només que doncs, per l'entrada de gralles i el ball de faixes a la matinal. A part d'això, l'agrupació de balls populars de Sitges ho té tot a punt per tornar al carrer. Ha renovat el vestuari de 5 colles, les camises dels Geganters dels Moros, la vestimenta dels Cabeçuts, la dels Diables, la dels Pastorets i la del Vall de Cintes. És una Festa Major que es presenta amb moltes ganes, es presenta amb aniversaris dins la casa, es presenta amb canvis de vestuari i es presenta amb normalitat, que era el que d'alguna forma tots estàvem esperant després d'aquests 2 anys tan estranys que hem tingut, tornar a la nostra festa. D'altra banda, aquesta Festa Major que es recupera va començar amb un pressupost molt per sota del que havia estat altres anys, perquè quan es va dissenyar el pressupost la tardor del 2021 no se sabia què passaria amb la festa. Malgrat això, s'ha incorporat diners del romanent per igualar-lo al del 2019.